tots els presos del procés, excepte una, Carme Forcadell, podran sortir ja demà, ja en les primeres hores de la campanya electoral, de la presó, perquè se'ls ha concedit el tercer grau, Marta. Sí, això vol dir que entre setmana només aniran a la presó a dormir-hi i que el cap de setmana el passaran a casa seva. Però, de facto, també vol dir que participaran a la campanya electoral que comença aquesta matinada. Tots, excepte Carme Forcadell, l'expresidenta del Parlament, està confinada a la presó de Batràs, igual que la resta d'internes, perquè hi va haver un brot de coronavirus. Ens diuen des del Departament de Justícia que ella acabarà la quarantena dilluns, per tant, s'espera que en les properes hores, en els propers dies, també arrebi aquesta resolució, que seria favorable al tercer grau. Què ha tingut en compte el servei de classificació per atorgar aquest grau de semillibertat? Doncs que la majoria de presos, si fa no fa, han complert ja una quarta part de la condemna. Veurem si aquest és un motiu de pes per al Tribunal Suprem, perquè aquesta és una resolució que la Fiscalia pot recórrer i en última instància arribarà a l'alt tribunal espanyol. Ja hi ha les primeres reaccions a aquesta notícia, Cristina. Sí, de fet, el més dur ha estat el candidat de Ciutadans, Carlos Carrizosa, que en una piulada a Twitter diu: "Qué sorpresa, en la calle para el inicio de la campaña, el govern desafía jueces, fiscales y pone en libertad a los líderes separatistas. Es una vergüenza que busca de nuevo erosionar el poder judicial y a la democracia." En canvi, el líder del Partit Popular, Alejandro Fernández, en una altra línia diu que acata la decisió, però que estarà molt pendent del que acabi decidint el Tribunal Suprem. Si les decisions que es prenen responen a la legalitat en política penitenciària, doncs acatar-ho. Hem de dir una cosa, el Tribunal Suprem ha corregit algunes d'aquestes decisions de política penitenciària perquè es consideraven il·legals. Per tant, estarem amatents per veure què es decideix en aquest cas. I mentrestant, els partits independentistes ja han aplaudit aquesta semillibertat. Que ningú pensi que són objecte de cap mena de benefici, ni cap privilegi, ni cap concessió. Estem parlant d'un estricte compliment d'un dret que tenen i que té, de fet, tothom. Todos y cada uno de los minutos que han pasado nuestros compañeros y compañeras en la cárcel es un minuto que pasará a los anales de la vergüenza, de la historia de España por lo vergonzoso y por lo salvaje. Es decir, ningún tipo de celebración porque se cumplimente con un régimen penitenciario. Queremos darles la bienvenida, queremos felicitarles por poder salir a la calle. Desde la CUP planteamos el marco político de la amnistía, porque hay muchísima gente represaliada en Cataluña. No es canviarà gaire el to, el contingut de la campanya, el fet que els presos siguin en llibertat. D'alguna manera crec que és del tot inevitable, no? Ara llegia que Oriol Junqueras, és probable que aquest mateix dissabte ja participi en un acte d'esquerra a Badalona. És inevitable. És inevitable perquè amb ells visualitzem un problema que no està resolt a Catalunya. I si els tinguéssim a la presó, doncs segurament aquest problema no el veuríem tant i veient-los tornarà a estar sobre la taula. Sobre la coincidència o no en el que calendari. La veritat és que ja ho hem dit sempre, que el guionista és capritxós, però estarien fora en tercer grau si la Fiscalia no hagués recorregut la decisió i el Suprem l'hagués acceptat fa molts més mesos, no? Per tant, el que sí que hi ha una cosa que crec que és interessant i que de la mateixa manera que crec que sí que afectarà el contingut d'alguns actes electorals, que no condicioni del tot la campanya. És a dir, la situació de la nostra societat de Catalunya avui és molt diferent de la del setembre, del desembre del 2017, tenim altres problemes o som diferents, com a mínim momentàniament, perquè la pandèmia ens ha canviat. Aleshores, esborrar aquesta realitat, senzillament, o pel sol fet que tens un argument de pes tan fort com que tens líders polítics empresonats que els tornes a veure al carrer, jo crec que seria menystenir la situació i els problemes reals també d'aquest moment.